El sistema Braille, que estic fent servir jo en aquests moments per llegir-vos aquestes paraules, és el codi de lectoescriptura internacional per a les persones cegues i amb problemes greus de visió. Gràcies a ell, les persones cegues hem tingut accés a la cultura, a la informació i als estudis en general com qualsevol altra persona. Malgrat la seva gran importància social, són pocs els qui coneixen el Braille i la vida del seu inventor, en Louis Braille, que també va ser cec. És per això que jo un dia vaig decidir escriure aquest conte, Els 6 clauets màgics, per tots els nens i nenes a partir de 6 anys i fins a 12 anys, perquè coneguessin aquest tema i així, quan siguin grans, poder ser més sensibles a la societat, a les necessitats de tothom i en particular de les persones cegues i amb discapacitat visual. És un conte que de manera molt divertida i amena explica la vida d'en Louis Braille i el seu codi de lectoescriptura que va inventar. Aleshores, és divertit i amè gràcies a les il·lustracions de l'Òscar Julve i el text del conte que vaig escriure jo mateix. A través de 6 personatges màgics, els 6 clauets màgics, anireu descobrint una història que espero que resulti molt interessant. Aquest llibre conté 3 elements. Un conte, que és l'element principal, un joc molt divertit per fer-lo més interactiu, i, a més d'aquest joc divertit, hi ha també una biografia d'en Louis Braille, per treballar amb els pares i amb els mestres, per destriar el que és realitat del que és ficció en el conte. Jo espero, doncs, que pugueu gaudir molt d'aquest conte, us agradi, transmet també valors de solidaritat social, valors d'ajudar els altres, que són els valors que va fer servir també Louis Braille a la seva vida, i espero que el pugueu gaudir en aquesta diada i sempre, perquè aquest és un conte de sempre. Que tingueu tots una molt bona diada de Sant Jordi.